Alcalde. Bé, bon dia als presidents de l'Horta i als veïns que ens acompanyen i sobretot a l'expresident de la comissió i a l'actual president de la comissió de l'Horta. Quina bona notícia disposar avui de la possibilitat de votar el que anomenem el Pla d'Usos de l'Horta. El nostre grup municipal d'Esquerra Avancem ho duia en el seu programa electoral. Així ho va proposar a la comissió de l'Horta i hem treballat en tot el seu procés. Primer amb la presentació de la nostra proposta de resolució, d'això ja fa quasi 2 anys, i en tota la seva gestació hem tingut una actitud activa i propositiva. Abans de res, vull fer esment que en tot moment hem tingut la complicitat dels 2 presidents que tenim a la comissió de l'Horta. Cal dir-ho ben alt i ben clar. Tant el senyor Joan Queralt com el David Melé s'han cregut la nostra proposta i sinergiant en tot moment l'hem treballada per tal que tirés endavant. Moltes gràcies als presidents i als que ens acompanyaven, sobretot. Aquest treball avui es posa sobre la taula i se'ns interpel·la a tots els regidors per tal que l'avalem o no, a fi i efecte que comenci a caminar en ferm. Permeteu-me un incís. Al començament d'aquest mandat municipal se'ns va presentar per part de l'equip de govern el que ells n'anomenen el Pla Director de l'Horta. Un conjunt de 35 més 3 mesures que es van incorporar que havien de ser un revulsiu per l'Horta. Aquesta Horta que en els diferents governs municipals anteriors del mateix color sempre se n'han omplert la boca i poca cosa més. Doncs com deia, aquest Pla Director, a proposta nostra s'hi va implementar el seu cronograma. És a dir, un calendari per tal de poder realitzar una fiscalització en el temps per part nostra i de la resta de l'oposició. Han passat ja 2 anys i ni la meitat del seu propi pla director que ens van proposar s'ha implementat, pel que ells n'anomenen la seva estimada Horta. Per tant, ni tan sols han estat capaços de complir en el temps en la meitat del seu pla director i ja duem 2 anys de mandat municipal. Ara, avui, tenim un nou repte que es diu Pla d'Usos, el qual ni compta amb cronograma, és a dir, calendari d'implementació de les actuacions que es posen a votació, ni dotació pressupostària, que tots recordem que es van votar els pressupostos fa 3 dies, com ja varen veure en els pressupostos aprovats el passat dimarts. Per tant, de forma molt resumida i concloent, tenim davant nostre una mera declaració d'intencions i se'ns interpel·la que li donem suport. Veïns i veïnes de l'Horta, sentint-ho en el cor, no veiem encertat, coherent i responsable donar suport a un pla que ni compta amb un calendari i compromís en el temps ni compta amb una partida pressupostària que permeti atacar els objectius que realment fan falta i són necessaris. Entenem que tot el treball efectuat per tots inclosos els que vareu participar en el Congrés de l'Horta té molt de valor i nosaltres som els primers que com a Esquerra volem un pla d'usos. Per què volem un pla d'usos pautat en el temps i visualitzat en els pressupostos, no una declaració d'intencions com sempre s'ha venut a l'Horta. El nostre vot no pot ser d'altre que el de l'abstenció i continuar lluitant per un cronograma inclòs en el pla d'usos i que estigui dotat en els pressupostos, les accions i les actuacions importants. Més que res, és per una senzilla raó de coherència entre el que escrivim, el que votem i el que realment tenim voluntat de fer. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Baiget. Té la paraula.